tornaré a perdre mai més! Algun inconvenient? No! Rondinaire! Li haig d'agrair molts anys de la meva vida a vostè, senyor! Rufi, ajuda'm! T'ajudaré! Encara que jo em mori, el meu somni es farà realitat. Sempre em consideraré un dels vostres, passi el temps que passi! Un constructor no n'ha de renegar mai de la seva obra, perquè no són els vaixells els culpables, sinó els homes que els utilitzen. Creu en mi, Robin! En aquest món mai no estaràs sola! Sí, vull viure! Vull viure i navegar amb vosaltres! Gràcies per haver-me cuidat durant tots aquests anys. Moltes gràcies. Rufi! Rufi, perdona'm i deixa'm tornar. Afanya't i agafa'm la mà! Va! Us prometo que avui és el dia més feliç de la meva vida. Gràcies, jo pensava que em moriria. Jo pensava que no l'explicaria, aquesta, gràcies. Per què no ens deixes morir en una batalla? De debò creus que pots salvar el meu poble? Creus que és possible? Digues la veritat, sisplau, no vull més mentides. Sí que vull. En Norland no era un mentider. Estic tan content que els nois ho hagin aconseguit, perquè m'han fet patir molt. No m'ho esperava, això. Gràcies. De res, no cal que pateixis més. El meu cos no es mou. Ni puc aturar les llàgrimes. Els he portat encara més problemes. Ho sento. Però com pots tenir tan poc enteniment, fill meu? Has sigut un estúpid, però no deixaré d'estimar-te per això. Gràcies a tots. Us estimo. Aturem aquesta guerra! Això s'ha d'acabar! El que esteu fent és una massacre! Per què vas deixar que matessin l'Ace? Rufi! Aguanta com pugui! El que has perdut ja no hi és. Ara només has de mirar tot el que et queda. Amics meus! Sí, tinc molts amics!